Aquest diumenge toca mullar-se per una bona causa. La piscina del Palau Sant Jordi és l'escenari per celebrar els 20 anys del Mulla't per l'esclerosi múltiple. La campanya, un dels actes solidaris més importants de l'Estat, compta aquest any amb la col·laboració dels Campionats del Món de Natació Barcelona 2013. Sigueu els primers a estrenar la piscina de la competició. Si us apassiona la vela, no us perdeu aquests dies la regata Puig Vela Clàssica, que reunirà els millors vaixells clàssics i d'època del Mediterrani. Al Moll de la Fusta podreu veure els vaixells de ben a prop i el litoral barceloní serà la pista per on navegaran durant la competició. El fotoperiodisme troba el seu espai amb una nova proposta expositiva, el Circuit 2013, fotografia documental a Barcelona. Si seguiu aquest circuit, passareu per una trentena d'exposicions fotogràfiques, la majoria inèdites, que us descobriran el treball de fotògrafs de prestigi, una nova finestra al món. I us recordem que el GREC segueix carregat de propostes que no us podeu perdre. Aquest cap de setmana el Mercat de les Flors és l'escenari de Capricis, mentre que al Teatre Grec s'hi podran veure Vandalismes i el concert Off the Record de David Carabén. Gaudiu del cap de setmana a Barcelona!